Compte ara la passada per a Duris, que no estan fora de joc. La rematada de Ter Stegen. Ter Stegen, el que acaba de fallar Duris ara. La defensa del Barça s'ha quedat aturada, convençuda que Duris estaven fora de joc. Doncs l'assistent no ha aixecat la bandera, s'ha plantat a Duris davant de Ter Stegen. La rematada fluixeta que havia estirat la mà Ter Stegen i ha salvat el gol. Compte que està collant de Messi amb Paulinho a la frontal de l'àrea, la dona per Suárez, Suárez amb Messi, va l'has de fer, Messi entra a l'àrea, el retall, el xut al pal, fora! El que ha fallat Leo Messi! El que ha fallat Leo Messi! Ja estàvem gairebé cantant un golaç del millor del món, jugada esplèndida de combinació que inicia creant una superioritat des de la banda dreta Sergi Roberto, la combinació després amb Paulinho, Suárez en un toc per Leo Messi, i Messi que entra a l'àrea petita, es fa Kepa i la rematada amb la dreta al pal fora. L'ha volgut fer massa maco i és estrany amb Messi. Sergi Roberto pica la pilota suaument per Messi. El primer dribbling de Messi amb Paulinho amb Messi en un toc, la posa a l'espai per Alba, va que arriba des de la línia de fons, la centrada enrere per Messi, la rematada, gol! Gol del 10, gol del millor de tots, del millor del món, del millor de la història, del petitó Lionel Messi. Excel·lent la jugada de combinació del Barça, retall de Messi que fa un teva meva amb Paulinho, Messi la posa en profunditat per Alba, la centrada des de la línia de fons cap enrere i Messi apareix des de la segona línia, remata també a un toc i supera Kepa. 36, gairebé 37 de la primera, ha marcat el Barça, ha marcat el millor de tots, ha marcat el 10, ha marcat amb Rakitic li posa la pilota a Messi a l'interior de l'àrea, dona la Paulinho, el travesser, la segona per André Gómez, el retall d'André Gómez, el xut rebota en el defensa, li ha donat el gol fet, a Paulinho, que ha rematat el travesser. Quina llàstima, era el 0-2. Aquest cop sí que jo crec que hauria estat gairebé definitiu per l'Atlètic Club. Jugada pressió, juga amb el cor, la sort et somriu. Ara m'expliques quotes. La centrada del córner, la rematada del travesser fora, la rematada del travesser fora. Raúl García. Doncs mira, et dic l'1-2, resultat final, 6 euros i mig per euro apostat. 1-2? Sí. Ens vol fer patir, eh? Sí, una mica. 6 euros i mig per euro apostat a Golden Park Ponesa. El Barça intenta sortir amb Córdoba, que està tenint molt protagonisme. Córdoba amb Duriz, entra a l'àrea, és que arriben a l'àrea amb molta facilitat. A Duriz, és que ens faran el gol, el xut a les mans de Ter Stegen. És que acabarà marcant l'Atlètic Club. No hi ha oposició. Fixeu-vos aquesta transició des del cercle central fins a l'interior de l'àrea de Ter Stegen. Quina oposició han tingut els jugadors de l'Atlètic? Al mig camp estava sol Busquets sol, Paulinho tirat cap endavant a l'esquerra. El partit 0-1, toca la pilota Busquets, se la queda Sergi Roberto. Ara sí, això és un 4 contra 2. Sergi Roberto amb Messi per dins, Messi en té 2, Messi té Suárez a l'esquerra, Messi al balcó, li dona la pilota a Suárez, el xut a Suárez, el porter Paulinho, gol! Gol per sentenciar el partit de Chiqui Pau, Paulinho. Contraatac rapidíssim del Barça, Messi pel carril central, té a la dreta Paulinho, té a l'esquerra Luisito, decideix jugar amb l'uruguaià, la rematada desviada per Kepa, Paulinho molt atena l'acció, el migcampista amb ànima de davanter, Chiqui Pau, remata plaer, el Barça marxarà amb els 3 punts de Sant Mamés, 47 de la segona, gol del Barça, gol de Chiqui Pau, Paulinho. Atlètic Club 0, Barça 2. Ha arribat per fi, molt tard pel meu gust, però ha arribat el Barça, que s'afosa amb una pinya molt més enèrgica.